Les jornades s'iniciaran amb un acte acadèmic que es realitzarà divendres a 2:15 del vespre a l'Aula de Cultura de Caixa Penedès, a l'Auditori Fòrum Verger Balaguer de Vilafranca. El president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Ramon Arnabat, ha recordat que l'any passat les jornades es van dedicar al patrimoni material, mentre que enguany es parlarà sobre l'immaterial, per tant, sobre temes com la literatura, la llengua o la gastronomia. Diverses conferències, taules rodones i debats tractaran aquestes qüestions fins la jornada de Cloenda, que es farà el 13 de desembre a Vilafranca. El primer dels actes, però, com comentava Arnabat, serà ja aquesta setmana, amb un acte acadèmic en què el doctor Albert Balcells, membre de la secció d'Història i Arqueologia de l'Institut d'Estudis Catalans, parlarà sobre els 100 anys d'aquesta entitat. Després es presentarà l'exposició sobre l'Institut d'Estudis Catalans, que es complementarà amb un DVD sobre els 30 anys de l'Institut d'Estudis Penedesencs. Aquesta jornada inaugural anirà acompanyada de la inauguració d'una exposició de 100 anys d'Institut d'Estudis Catalans i 30 anys d'Institut d'Estudis Penedesencs, i es projectarà i es repartirà entre els assistents un DVD que explica una mica la història de l'Institut d'Estudis Penedesencs. De fet, els diferents actes es desenvolupen per tot el territori en què actua l'Institut d'Estudis Penedesencs, per tant, doncs, l'Alt Penedès, Baix Penedès i Garraf. A banda, s'ha organitzat un concurs fotogràfic adreçat al públic en general per tal de recollir fotografies relacionades amb el patrimoni del Penedès-Garraf i ha de termini per fer arribar les fotografies a l'Institut d'Estudis Penedesencs fins al 30 de novembre. Bé, aquest és un concurs que el que pretén és estimular l'interès de la gent pel patrimoni i sobretot per aquells elements del patrimoni que no són molt grans, és a dir, un castell o una església, sinó doncs, un fanal, una porta, una barana, un pou, etc. Llavors la gent té temps fins al 30 de novembre per tal d'enviar les seves fotografies. A la pàgina web de l'Institut les ha d'enviar i a la mateixa pàgina web de l'Institut, que és iepenedesencs.cat, trobarà les dades i les bases del concurs fotogràfic. El concurs, amb el lema de «Què en tens tu per patrimoni?», vol recollir aquelles imatges de grans elements patrimonials, però també de petits detalls que potser passen més desapercebuts. Les fotografies en format digital s'han de fer arribar al correu concurs@iepenedesencs.org.